Bueno, aquí també m'ha saltat alguna cosa. Amb els vehicles no oblidem les motos i les bicicletes elèctriques, diguem que són molt importants per l'aspecte de contaminació i de soroll. I aquí una disquisició sobre l'híbrid, doncs l'híbrid primer carregava la bateria del propi cotxe, no se m'enxufava, i això perquè era més fàcil fer-ho així? No, això ho va fer un Toyota amb el Prius així, perquè això donava un prestigi a un vehicle que no necessitava ser connectat a la xarxa, podia ser totalment autònom. Això fins que uns innovadors de Califòrnia doncs van agafar un Prius, el van modificar, se'n van anar a una convenció del Toyota i van arribar allí i van enxufar la xarxa i van dir, veieu, aquest vehicle es pot enxufar a la xarxa. Això els hi va desmuntar. Bueno, llavors es pensa, que ja en parlarà més endavant, doncs que es pot passar l'energia de les bateries de la xarxa elèctrica i utilitzar la xarxa elèctrica diguem, per carregar les bateries. Fantàstic. Però jo em faig una pregunta, i és en el món rural, quan falla la xarxa elèctrica, que és molt sovint, doncs necessita la burra o el grup electrogen doncs, per subministrar energia mínima a la casa i es necessita doncs, un combustible per escalfar l'aigua. Bé, doncs si resulta que amb aquest motor d'aquest vehicle aprofitéssim l'aigua calenta per tenir aigua calenta i aprofitéssim aquesta energia per donar llum a la casa, doncs podríem tenir un subministrament alternatiu en el món rural sense haver de passar ni per la burra ni per aquest electrogen. Per tant, diguem, això és una utopia, però crec que una utopia diguem, molt factible de molt aviat. L'hidrogen es pot fer de moltes maneres, això ja ho tindreu per dir. En tot cas, aquí el que em vaig dedicar és a fer veure què passava amb un hidrogen que obteníem a partir del metà, reformat a fora o dintre de, o fent electricitat o tirant electricitat, i diguem aquí el que vaig arribar amb els números, que era més interessant utilitzar el metà i fer electricitat amb un cicle combinat i amb cogeneració per carregar vehicles, que no el metà per passar-lo a l'hidrogen i utilitzar-lo en un vehicle. Per tant, aquesta via doncs, no la queda interessant i de fet s'ha doncs, marginat molt perquè doncs, no és interessant. No? Bueno, aquí tenim més dades amb el mateix, fet d'una altra manera. Piles de combustible és una opció per reduir impactes locals, per reduir la dependència del petroli, per renovar el parc, això les empreses automobilístiques interessava molt, i per utilitzar el carbó i la nuclear per a automoció. El carbó i la nuclear, tal com són avui, no es poden utilitzar per a automoció. Però en canvi, si el carbó el passem a líquid i la nuclear, doncs la nit que no saben què fer, una carrega bateries, doncs ho tenen fantàstic. Per tant, segons com promovem el vehicle elèctric, estem fent un gran favor a la nuclear i al carbó. Suposo que també ens en parlarem més endavant. No? Permet utilitzar el vehicle com a cogeneració local, com he dit abans, i que s'ha de veure si es pot fer això, si la realitat s'imposarà en la renovable o si s'imposarà en l'altra. Aquí un model de volant d'inèrcia i aquí passem ja a les recomanacions finals. Jo aquí separo circuit urbà, interurbà i zona rural. El urbà, que recomano, l'electricitat renovable, doncs o bé per la xarxa o bé per autoproveïda. El bioetanol, que 100%, i aquí cal pressionar els fabricants, perquè resulta que els fabricants d'aquí, els vehicles que estan venint a Europa, et diuen que aquí com posis bioetanol o biodiesel, doncs que no et perds la garantia de l'automòbil. El mateix automòbil que a França o per Europa, doncs funciona. I això per què? Doncs no entrarem aquí, no? I amb aquí el que es tracta és pressionar els fabricants. En lloc d'anar a pidolar que portin que fabriquin vehicles obsolets aquí, doncs s'ha de pressionar i a mi em sembla que diguem, el rol de les diputacions i de la Generalitat doncs, és prou important doncs, per pressionar en aquests vehicles, doncs fer uns vehicles que puguin al 100% amb bioetanol, com estan anant a Brasil, que van pressionar la Volkswagen doncs, perquè els vehicles que fabricaven allà poguessin anar al 100% amb bioetanol. També es pot anar amb gas natural liquat, i això és molt interessant en llocs que hi ha plantes de regasificació, és a dir, que tenim ja el gas liquat, per tant agafes aquest gas i el poses en vehicles, principalment vehicles ja una mica més pesants, o bé comprimit. Per interrogar el biodiesel, també amb 100%, i aquí també fabricar els fabricants perquè acceptin això, i el poso més per interurbà que per urbà, doncs perquè doncs ja, encara que hi ha molt poques partícules, doncs és més net això que no pas el biodiesel, encara que sigui biodiesel. I per zones rurals, doncs utilitzar l'oli cru 100%, doncs perquè això dona una autonomia molt més important i doncs una producció cooperativa. Bueno, i això és doncs, tot el que volia dir. També portava un resum d'un d'aquests treballs d'aquest grup que s'ha comentat, però no surt aquí, no sé per què, en tot cas ho tenia penjat
el meu web, si voleu, doncs ho podeu tenir accés. No sé si hi ha preguntes ara o no, o estem pel final. Moltes gràcies per les preguntes.